Comencem l'entrevista. Avui amb nosaltres Isaac Sant Romà, president de la Cambra de Comerç de Reus. Parli'ns de les infraestructures mínimes pel territori. Nosaltres som partidaris que tenim molts projectes que estan començats, que creiem que s'haurien d'acabar aquests projectes, potser abans de pensar en uns altres. Quins són els mínims imprescindibles? Quan estem parlant de quins projectes estan començats, tenim l'A27, una infraestructura cabdal, també una infraestructura que va començar i que està a mig acabar, és el corredor del Mediterrani. L'estació intermodal al sud de l'aeroport? Bé, jo amb això crec que hi ha dues postures, una és la que hi té Tarragona i l'altra la que hi té el conjunt del Camp de Tarragona, perquè aquí jo crec que no sols és Reus el qui creu que aquesta estació serà bona per tot el camp, com hi ha altres ciutats, com és Vila-seca, Salou, Cambrils, que la veritat és que també estan d'acord. Hem de partir de la base que la població de Tarragona, la seva conurbació urbana, és més petita inclús que la de Reus. Quina és la postura de la Cambra de Comerç davant de l'anunci de l'absorció del Tecnoparc per part de GUPSA que va fer l'alcalde aquest dimarts? Bé, la Cambra de Comerç, quan se va presentar el projecte del Tecnoparc, va creure que tenia que estar al costat de l'Ajuntament amb aquest projecte. Però una vegada que està dintre, la Cambra de Comerç se va voler implicar, com en totes les institucions o entitats de la que formem part. I això vol dir que nosaltres serem responsables amb la nostra participació, però creiem que les coses s'han de fer bé. I a vegades tenim més informació pels mitjans de comunicació que per la pròpia empresa. I quin creu que és el full de ruta a seguir? Nosaltres creiem que tot això s'ha de convocar a la Junta General d'Accionistes i veure exactament quines són les causes que poden fer que la societat sigui necessari que sigui absorbida per GUPSA, i nosaltres no posarem cap pal en cap roda, al revés, és a dir, nosaltres ajudarem tot el que faci falta, però creiem que falta transparència i fer les coses com calen, i en aquest cas creiem que el primer pas és convocar la Junta General d'Accionistes i allí que expliquin amb pèls i senyals i amb tot detall com està la situació, i buscarem entre tots la millor sortida, perquè el que estic tenint clar és que nosaltres, la Cambra de Comerç, estarà al costat del seu Ajuntament, però clar, tenint tots els elements per poder opinar i poder decidir realment com ha de ser. I ara toca la Ganxet Pinxo. Parli'ns de l'èxit de la primera edició. Sí, la veritat és que la primera Ganxet Pinxo ens ha deixat unes sensacions molt positives, no? És a dir, des d'un punt de vista de la Cambra de Comerç era ajudar en un sector com és el sector de la restauració, el sector de l'hostaleria, que no estan passant els millors moments, però jo crec que va cobrir, jo diria, moltes altres coses. És a dir, jo crec que la gent de Reus va recuperar una mica la il·lusió, la gent de Reus no és una gent molt propensa a sortir a fer el vermut, a prendre una tapa, i en canvi aquells dies la veritat és que hi havia unes riuades per la nostra ciutat que la veritat és que ens va agradar moltíssim. Tant d'èxit i dues edicions. Aquest any no fent una, sinó fer-ne dos. Aquesta que d'aquí uns dies començarà i que serà en un format diferent, seran 62 establiments, és a dir, això vol dir també que ha tingut molt bona acceptació per part de tots els establiments de restauració, i la veritat és que també volem posar-los les coses una mica al llistó una mica alt, és a dir, que no relaxin els restauradors, és a dir, que donin un millor servei, els compleixin els horaris, també hem vist que les tapes són de més categoria, i bé, i tot això fa que després un comitè o un jurat més professional seleccioni quins són els millors. I ara toca competir. Què és la Challenge 2012? Sí, aquesta challenge, ara el que farem ara serien com les semifinals d'un torneig de tapes, de les tapes de la Ganxet Pinxo. Aquí participaran aquests 62 establiments, i d'aquests 62 establiments, els que es puntuïn d'una manera per la qualitat de la tapa, pel millor servei, per haver complit millor l'horari, aquest jurat professional seria l'encarregat de seleccionar aquests 41, i aquests 41 passarien a la final, que seria la Ganxet Pinxo, que se celebraria el proper mes de novembre. I de nou va batre el rècord de 110.000 tapes servides. Creiem que la xifra de 110.000 que ens va deixar un poc abadats, perquè la veritat és que no l'esperàvem, creiem que es quedarà curta, creiem que es quedarà molt curta. Hem acabat l'entrevista. Fins la propera.